Ho aclarirem sense ella. Mel. Mel. En el cas, recau la figura d'un eident, flors diferents. Sobretot, sí. Acaba de determinar l'origen. Són les marques, directament. Seguint les seues paraules, diu que... Que ho puguem disfrutar. Per veritat, es vist i plou en aquestes tres mels ja enregistrades. De moment són aquestes. No. Pot anar endavant o... No et podria dir darrere. Que agafis bou, No. Han de tapar els potets? Sí. Sí. Per favor.